El Bioparque de València visnaixerà una nova cria de girafa Baringo, lo que per als responsables del parc suposa una esperança per al programa europeu de conservació de generar una reserva genètica que garantisca la pervivència de l'espècie, ja que esta subespècie és una de les més amenaçades del planeta. A més, l'últim naixement, les instal·lacions es reafirmen com a centre reproductor d'espècies amenaçades del programa europeu de reproducció d'esta espècie de girafes. En cuanto a l'horatge, cels clars durant toda la jornada de avui amb temperatures més suaus que les d'ahir, encara que seguirà la sensació de calor. Per a demà, els cels estaran clars fins que a mitja vesprada apareguen intervals nuvolosos que es mantindran durant la nit. El mercuri patirà un lleuger descens, ja que les màximes seran de 23 graus i les mínimes de 14. Mapa provincial per a demà, cels clars en tot el territori i temperatures màximes més càlides en l'interior que en el litoral. Per a la resta de la setmana, intervals nuvolosos durant tot el cap de setmana, encara que la sensació de calor continuarà, ja que el termòmetre alcançarà els 26 graus de màxima.